Entrevista del matí. Doncs així és, seguim posant la ciutat al dia, hem repassat les notícies més destacades del dia d'avui. Ja ho dèiem en començar avui el nostre temps d'actualitat. Parlaríem de l'experiència de què és doncs, anar a una escola Bosc. Avui en parlarem amb tres convidades que ens acompanyen aquí als estudis d'Amposta Ràdio, dues mares i també una dels responsables d'aquest centre Escola Bosc. Parlem amb Andrea Vidal. Andrea, què tal? Bon dia, benvinguda. Ella és, com dèiem, mare, no? Molt bé, també parlem amb Eva Campoamor, ella és treballadora del centre. Què tal, Eva? Bon dia. Hola, bon dia. I també parlem amb Aida Pons, que és mare també d'un nen o nena que van en aquest centre, no? Sí, bon dia. Bueno, en primer lloc, el que sí que m'agradaria que m'expliquéssiu és per què decidiu les mares portar un nen a un lloc com aquest. Després parlarem del lloc com és. Per què ho decidiu? Andrea. Bé, en el nostre cas, en primer lloc, buscàvem un entorn que estigués viu, en el sentit de que bueno, doncs ja el xiquet ja tenia 2 anys, havíem estat sempre a casa, i buscàvem un entorn on se pogués vincular directament amb la natura, més allà d'un pati encimentat, no? Que sí que pot tindre potser algun hort, però en realitat doncs que pugui tindre aquest espai que estigui, que sigui natural i que ja des de ben petit pugui acostumbrar-se a integrar la natura com un espai del dia a dia, no? I en segon lloc buscàvem pues, esta seguretat de poder estar acompanyat i acompanyats, no només el nostre infant, sinó la família, a l'hora també de fer esta separació, este primer pas cap a l'escola, no? Que es fes de manera molt més acompanyada, respectuosa, en la qual nosaltres poguéssim acompanyar-lo sense necessitat d'haver-lo de deixar a la porta i marxar corrents. No? Això va ser un dels punts també a favor. Sí, bueno, nosaltres també va ser una mica el mateix cas que Andrea i sabíem bastant clar que el que volíem era també un acompanyament respectuós durant esta etapa i bueno, el fet és que passen els dies i vas veient com el teu fill o la teva filla et va dient que té molta cura cap en ell mateix o de cara als altres o inclús de cara als plantes, saps? Un concepte pues, una mica mediambiental que molt treballat i és una cosa que penses, ojalà es pogués continuar, no?, durant tota l'etapa d'educació primària. Ho parlarem això també, però ara que ja heu dit quines són les premisses, és a dir, el contacte amb la natura, també l'acompanyament, anem a saber que és una escola Bosc. I ens ho contarà precisament Eva Campoamor, quan vulguis. Què és una escola Bosc, en aquest cas Tatacua? Sí, una escola Bosc és una experiència educativa on acompanyem infants fins als 6 anys, remetem a referents pedagògics que no és una cosa que s'hagi inventat ara ni que hagi sortit ara, sinó que ja des de l'època de la, no, de la revolució educativa, no, van sorgir experiències d'escoles a la natura i nosaltres agafem este ideari, no, i un ideari que ens argumenta com els infants aprenen en un escenari natural. Nosaltres despleguem el currículum d'infantil, o sigui, els infants, a part de jugar, que és la manera que tenen d'aprendre, el que oferim és poder articular un currículum d'infantil en un context de natura. El 90% de l'experiència educativa, que és una mica el que ens identifica, la característica més genuïna de les escoles Bosc és que estem en un entorn natural. Molt bé. Sistema d'educació, es parla del Waldorf, del Montessori, etc. Diferents temes, diferents formes de portar a finalitat l'educació del nen o de la nena. Quin sistema empreu vosaltres en aquest cas? Nosaltres acompanyem l'infància a partir dels aprenentatges significatius, vius, i això vol dir que els infants són protagonistes del seu aprenentatge. Les persones adultes, mestres o acompanyants, són les persones que estirem del fil. Quan hi ha una experiència diària, quotidiana, on les emocions ens connecten a l'aprenentatge, nosaltres agafem tota aquesta emoció i la transformem en propostes o en generem activitats, tallers o generem experiències que fan que els infants puguen desenvolupar totes les àrees curriculars de l'etapa d'infantil.
Molt bé. L'educació serveix per a ormar, diguem-hi, l'intel·lecte d'un nen. Evidentment, el porta imprès en ell mateix, però l'ensenyament i l'entorn el va conformant. Vosaltres teniu centres educatius que són minoritaris, en principi, pel que fa a l'assistència. Corre el perill després de que aquests nens els sigui difícil encaixar amb la resta de nens que tenen un altre tipus d'educació, un altre tipus de comportament, un altre tipus de sociabilització? Perquè, clar, arribarà un moment en què vosaltres no podreu continuar donant aquests ensenyaments i hauran d'entrar a unes escoles, diguem-hi, habituals. Les mares, això, com, o els pares, evidentment, en aquest cas sou mares, però com ho afronteu, això? Com creu que pot afectar el vostre nen o nena? Pues, en el nostre cas, en total tranquil·litat, perquè veiem que el nostre fill, tot el que és en tema currículum, no, el que se suposa que ha d'entrar dins del currículum escolar, se va complint, i no només això, sinó que també se va ampliant. Veiem que hi ha coses que van molt més allà, és a dir, les bàsiques se compleixen, però que en realitat en el dia a dia es reflexa en que ja està tot molt més ampliat, no? Perquè l'escenari al qual pertanyen ja ho ofereix això també. Sí, sí, però jo no parlava del tema curricular, que per suposat, evidentment, ja s'entén que els nens tindran un nivell educatiu adient. No, em referia a la sociabilització. Són nens que estan acostumbrats a córrer per la muntanya, anar vestits de certa manera, a embrutar-se, a fer coses que, evidentment, ho dic perquè jo tinc salvatge, també una neteta que va a un centre d'aquestes característiques. Però, clar, arribarà un dia que hauran de sociabilitzar d'una altra manera, perquè crec que és fins als 5 anys que van en aquests centres. És a dir, als 6 anys, on encara s'estan formant, tindran possiblement un impacte, no?, a l'hora d'entrar en un altre centre educatiu on els comportaments socials són totalment diferents. Això és el que em referia. Sí. Jo crec que possiblement ja tindran totes les eines que necessiten, no? Potser ja s'hauran mogut el que han necessitat durant l'etapa d'educació infantil, en aquest cas, i crec que des del Bosc Escoles ja estan donant moltes eines per a, bueno, de fet, la resiliència, no? Potser que estan al bosc, estan constantment en canvis, o quan plou, o quan tenen bastantes capacitats d'adaptar-se, i crec que entrar dins d'una aula no crec que sigui com un gran hàndicap que no tinguin eines com per a no adaptar-se, no?, davant d'això. Sí, sí, bueno. A mi m'agradaria també aportar futur, sí, de la paraula respecte. Uh-huh. O sigui, d'inici, els infants que conviuen en aquesta paraula en majúscules i que entenem que en els moments de grup, com són les assemblees de bon dia, hi ha una part d'escolta activa, hi ha una part de proposta, hi ha una manera de comunicar-nos sense violència. Totes aquestes experiències diàries que viuen aquests infants se les carreguen a la seva motxileta de vida i les porten durant tota la seva vida a altres llocs. Llavors, després de 8 anys, que ja fa que estem com a experiència educativa a les Terres de l'Ebre, el que sí tenim és un feedback de que moltes personetes que han arribat a l'escola pública tenen la capacitat de poder preguntar-se coses com és, mama, que no me deixen fer propostes a l'escola? O com és, mama, que aquest infant li està dient a aquest infant i la mestra potser no diu res? O sigui, generem un espai crític de relacionar-se amb l'entorn, sigui social o sigui natural, que els envolta. Llavors, nosaltres ens sociabilitzem cada dia. A l'escola Bosch tenim moments de grup. El que passa és que els grups són més petitets, la ràtio nostra és més baixeta. Sí, molt més baixa, clar. Però això no vol dir que no tinguéssim experiència social. I també ens relacionem directament en l'entorn. Per tant, l'entorn, sigui físic, en aquest cas la natura, i l'entorn social, nodrixen, creuen transversalment el nostre dia a dia i la vida quotidiana dels infants al bosc. Per tant, no tenim com a mares, perquè jo també he sigut mare d'un infant d'escola bosc, no tenim necessitat de qüestionar-nos si els nostres infants seran socials, perquè ho són cada dia en l'experiència que tenim. Bé, en tot cas, quina és l'experiència que teniu vosaltres d'una
Escola Bosc, les mares, com ho viviu, com ho porteu? Bueno, en el nostre cas, pues, ho portem superbé. No sé, no ho puc comparar en com és una experiència en una escola convencional perquè no hi he estat, però puc dir que està una escola... Perquè hi vas anar-hi, suposo. Sí, jo hi vaig anar-hi, però des de que jo hi vaig anar a estar ara entenc que també les coses han canviat. Els nens sempre són nens, sí. Però el fet de que sí, si ho comparo potser en quan jo anava a l'escola, no? El fet de que mares, pares, famílies puguen acompanyar a l'escola els seus fills, que no tinguin que deixar-los a la porta i despedir-se, que puguen acompanyar aquest procés de vincular-se en les persones adultes que les acompanyen, sentir-te tranquil·la de que ton fill, encara que algun dia es pugui quedar plorant perquè vol marxar amb tu, perquè és natural, sàpiga que això està acompanyat, perquè, a més, com que la ràtio és baixeta, això mos permet que si el teu fill o filla necessita un ratet de cuidatge exclusiu, d'acompanyar, de sostenir aquella emoció que està desplegant, la resta continuen estant acompanyats en la proposta del dia, que això moltes vegades a l'aula per tema de ràtios és molt complicat. Llavors, esta tranquil·litat, este fet de poder també sociabilitzar en altres famílies que també compartiu, no?, aquest espai, el fet de sentir que allò és casa per a ells, però també per a altres com a família, perquè també les famílies ens sentim acompanyades. Jo com a mare, al principi, m'abrumava molt el fet de poder-me separar de mon fill després d'estar 2 anys en ella a casa. I el fet de poder-me sentir també acompanyada i acompanyar aquesta emoció que a mi se me desplegava cada vegada que em tenia que separar d'ell, això me feia sentir segura i sentir que el vincle en elles era total. Llavors això me feia sentir tranquil·la. Aida. Sí, per a mi, bueno, l'acompanyament que hem tingut pues, ha sigut una de les prioritats que va fer que estéssim a Tatacú al nostre dia a dia. A mi, potser al principi, com diu Andrea, no? Pues tenies una mica més de temor a l'hora de deixar el teu fill o la teva filla, però en l'acompanyament que hem tingut i per la teva filla que a poc a poc te va dient paraules com sí, estic segura, estic tranquil·la... Pues te dona una tranquil·litat molt gran, no? I jo tinc que dir que, a més, crec que és la primera escola on t'he vist que els xiquets no tenen ganes d'anar-se'n. No tenen ganes de sortir, sempre es volen quedar. Mama, quedem-nos un ratet més. Jo crec que això no m'havia sentit mai. Llavors això ja ho diu tot. I el fet també, no?, de tenir una mica de comunitat, perquè ella se sent que pertany. Que pertany ella, a la pertany comunitat. A ella pertany allà, al Tatacú, ella ho diu. No, és de la tribu Macarró, no, ara, però l'any passat era de les formigues i ella se sent que allò és casa seva, saps? Escolteu una cosa, els nens i nenes que van a les escoles Bosc, n'hi ha algunes a la nostra ciutat, responen a un patró de família equits? És a dir, famílies més conscienciades amb el medi ambient, famílies, diguem-hi, amb una visió sociopolítica molt exclusiva, és a dir, marqueu un patró les famílies per anar els nens en aquests centres? Pues jo, la veritat és algo que m'ha sorprès molt, perquè hi ha famílies molt diverses al Bosc Escola. És a dir, veràs famílies que a lo millor ja de per si ja estan conscienciades en el medi ambient. Jo he de reconèixer que no, a priori, pues no estava conscienciada més allà de lo que estem tots, no? El fet de reciclar i poques coses més. Potser trobaràs una altra família que sí, però després trobaràs famílies que a lo millor pues bueno, estan a lo millor més conscienciades en el tema de la criança, no? Hi haurà famílies que estaran més conscienciades en un altre àmbit, no? Vull dir que són famílies que no som tots, per dir alguna cosa, a vegades, ara vaig a llançar un toc d'humor, però a vegades sembla que siguessin famílies hippies, no? Les que anem al Bosc Escola, però per a res i ni en absolut, no? A part, vull dir, crec que la majoria de pares i mares pues, te trobaràs a una mare que potser serà psicòloga, l'altra serà mestra, però l'altra potser serà pagès. Vull dir que són bastant diverses. El que sí comparteixen potser tots és la mirada que tenen les acompanyants respecte als fills, la mirada que volem que tinguin. Suposo que això és lo que tenim més en comú. No ho sé. Escolta'm, per acabar, perquè si no s'estiria molta estona parlant d'aquests temes, hauria de ser aquest un model, diguem-hi, a normalitzar? És a dir, que sigués el model realment educatiu per als futurs nens i nenes de la nostra societat? Creu que s'ha de caminar cap aquí? Bueno, estem caminant. Ja fa molts anys que estem treballant en una xarxa nacional d'escoles a la natura, emmirallant-nos també en altres realitats que es viuen arreu d'Europa on ja estan integrades dins del sistema educatiu
I en un context d'emergència climàtica, en un context d'emergència social, creiem que este tipus d'experiència educativa seria una experiència que nodriria als infants de, com han dit les nostres companyes, no, d'eines com per a poder acompanyar la vida a partir d'ara, perquè sí que veiem que és una necessitat que dins del sistema educatiu hi hagués aquest tipus d'experiències on veritablement s'acompanya la sociabilització i també la consciència mediambiental que ha dit. Llavors, nosaltres reivindiquem i posem en valor aquestes experiències i també treballarem per a que això a dia de demà pugui ser un model a escollir per totes. Però per acabar, la gent que està escoltant diran, sí, tot molt bonic, però és car anar a un centre d'aquestes característiques? És a dir, se ho pot permetre tothom? És el que lluitarem, que tothom s'ho pugui permetre i que no hagi de ser una experiència educativa que s'hagi de pagar de manera individual, sinó que formi part del model que se pugui escollir com qualsevol altra escola. Molt bé, doncs havíem parlat d'aquest tipus d'escoles, en aquest cas l'escola Bosch, aquesta manera diferenciada de que els nens vagin aprenent de cara al dia de demà, en més contacte amb la natura, en una certa llibertat, en una certa manera de conviure amb les persones i en la natura, que és el que provoca aquesta manera de formar-se des de ben petit a les escoles d'aquestes característiques. Gràcies, Andrea, gràcies, Aida, gràcies, Eva. Feliç jornada. Gràcies. Adéu-siau.